60 artistes afectats per la dana despleguen una pluralitat de llenguatges al Centre del Carme de València. Els seus estudis quedaren devastats per l'aigua i ara transiten el dolor i la resiliència amb les obres que s'exposen en la mostra que s'inaugura avui. Des del subsol més dolorós fins a la sanació més poètica. Al Centre del Carme, més de mig centenar d'artistes revisen les ferides del fang. Els processos de recuperació de la cultura no són carreteres, sinó que és un teixit molt més delicat. Aleshores, cada artista està en un punt emocional distint. Molts d'ells encara no han recuperat els seus estudis. Des d'Aldaia, Cristina Guzmán recorda les víctimes amb aquestes peces de ceràmica, una per cada víctima. Alicia Monteagudo, des de Sedaví, exposa un aparador neodadaista amb restes de la dana i Imma Coll, des de Torrent, contribueix amb el lecho, íntim, personal. Confeccionat a París fa 25 anys, ara veu la llum per primera vegada. La caixa que el portà encara tenia la marca de l'aigua. Però era necessari anar al dolor. És precís per a curar, anar a l'origen. I la veritat que ha sigut un procés quasi terapèutic, de fraternitat, d'abraços, de sentir-nos protegits per les institucions museístiques. El camí cap a l'esperança, com si d'un grial es tractara, el marca este copó daurat flotant. 5 dies ha estat Monique, artista de Chiva, regulant la tensió de cada cadena d'alumini. La búsqueda del grial es la búsqueda de la felicidad o de algo mejor, ¿no? Puede ser espiritual, no hace falta que sea espiritual. Y en este contexto creo que puede ser pues algo mejor después de todo lo que nos ha passat con la dana. Una exposició que fins al juliol es revela com un termòmetre de la situació actual de l'art valencià.